Soc David Bondia García, president de l'Institut de Drets Humans de Catalunya i professor titular de Dret Internacional Públic de la Universitat de Barcelona. La meva trajectòria en matèria de drets humans ha estat vinculada a la reflexió acadèmica i a l'àmbit activista. Com a reflexió acadèmica he portat projectes en temes de vulneracions dels drets humans, amb víctimes dels drets humans, i en quant a la trajectòria en moviments socials he treballat amb bastants moviments socials de la ciutat de Barcelona en temes de pau, cooperació i drets humans i sobretot focalitzat en els col·lectius especialment vulnerables. El meu vincle en la ciutat de Barcelona i als moviments socials ve de molt antic. Ja l'any 98 vaig participar en els tallers que es van encarregar de redactar la Carta Europea de Salvaguarda de Drets Humans a la ciutat. En l'any 2000 participo a Sant Denis a l'adopció d'aquesta carta, que Barcelona l'accepta i l'ha d'establir com a primera norma municipal. I el que m'he encarregat és de difondre aquesta carta a la ciutat de Barcelona, treballar amb els síndics locals de Catalunya i també fer-la propera a la ciutadania. Per tant, entenc que la meva aproximació amb la ciutat és poder treballar amb els col·lectius i amb les entitats que són les que més saben de vulneracions de drets humans i, per tant, les que més saben de drets humans de proximitat. Crec que sóc un bon candidat a síndic perquè el que faig és vull portar prestigi, il·lusió i tinc ganes de fer-ho bé. Tinc ganes de modernitzar la institució, fer-la propera a la ciutadania i que no sigui només una institució de cara als partits polítics, que no sigui una institució on hi hagi representació de partits polítics o dels càrrecs de l'administració i que sigui una institució de la ciutadania. El que pretenc és que els informes, per exemple, siguin propers a la ciutadania. No vull una sindicatura que només sigui reactiva, la vull proactiva i vull que treballi de forma constant i de la mà de les entitats perquè Barcelona ha d'estar orgullosa del teixit social que té i per això crec que sóc un bon candidat a la sindicatura.